Hola a tothom, soc el Dani de Plaça del Nord i és un plaer donar-vos la benvinguda al càmping La Banda, el càmping dels 80, que estem preparant per tots vosaltres. Tenim una programació excepcional, tindrem un ambient molt familiar i tenim la rulot, que és el tòtem del nostre guarnit, que encara no ha sortit, que podreu venir a veure-la quan vulgueu. No només la rulot, sinó tot el que hem preparat per vosaltres. Hola, soy José Luis de la Plaza Rovira. Este año la temática del guarnit es Jale Rovira, que quiere decir bienvenida. Nuestra idea es defender los derechos queer y LGTBIQ+ en general. Y como elementos principales para defender este guarnit será una bandera en el techo, la programación que está hecha en su mayoría por gente del colectivo y mujeres, y en tercer lugar y más importante el uso de elementos naturales y autóctonos de las islas. Hola, soc l'Emma del carrer Providència i aquí fem propi circ. La infància, la il·lusió, la família i recordar vells temps amb tots, amb els crios quan eren petits i la felicitat fem. Soc la Susana de Verdi del Mig. Aquest any ens anarem a la Selva Maia i el que jo destacaria d'aquest guarnit és la feina prèvia que n'hi ha de documentació, que és important, la recreació, la perseverança, la constància, l'esforç de tothom i la peça clau, a part de la portalada, tota la feina que n'hi ha de treball al davant, però també aquest calendari que està fet principalment amb material reciclat de peces de muntatge de mobles. Si veniu i us ho fixeu, anireu trobant les peces. Soc el Joan Llança Ribas, de la comissió del carrer La Perla. El nostre guarnit es titula Per l'animada climàtica. Jo destacaria el meu guarnit o el nostre guarnit com algo col·laboratiu, molt lligat al reciclatge i sobretot amb ganes de divertir-nos. I destacaria el mamut, sobretot, o la piràmide que teníem a la portalada. Hola, dic Elisenda, del carrer Ciudad Real. El guarnit aquest any li hem dit Rapinyàpolis i es refereix, evidentment, a l'especulació immobiliària. Amb això volem denunciar la situació tan greu habitacional que es viu a Barcelona i també a Gràcia, especialment. Volem sacsejar consciències i volem que alguna cosa passi, a part de divertir-nos i passar-ho bé a la festa major, que serveixi per denunciar una vegada més. Destacaria, per exemple, aquests cartells o el guarnit, aquesta portalada que representa una ciutat, que podria ser Barcelona. Soc el Miquel Àngel Vergara del carrer Joan Blanques de Baix. Aquest any hem guarnit el carrer amb el títol El laboratori del professor Blanques. I us animo a venir a veure'l perquè crec que és divertit, crec que és enginyós, imaginatiu i una mica caòtic, perquè en aquest laboratori passen coses, a vegades no totes surten bé. De tot el guarnit hi ha moltes peces que us podeu fixar, però aquí us presento una, que és un dels mini-robots, que és una de les ocurrències del professor Blanques i que l'haureu de buscar durant el carrer. Nosotros somos Jesús y Dani de la Carrer. Joan Blanques de Baix de Tot. Y nuestro tema es los Beatles. Els tres adjectius que descriu el nostre carrer o el nostre guarnit és musical, colorit i nostàlgia. I el nostre peça principal és el Yellow Submarí. Hola, soc Joan del carrer Puigmartí. Aquest any el nostre tema és Dins la ment de l'artista, amb els colors CMYK. I destacaria tres coses del guarnit. La creativitat, tant del que estem intentant representar com de les persones i els voluntaris que estem treballant. La imaginació amb la que hem anat desenvolupant tot el tema, que era molt abstracte al principi, i els colors i la intensitat i vivacitat dels colors. I de peces destacaria l'esprai gegant que tenim aquí i també el cavall a tamany real que estem fent per a l'eixida. Hola, bones. Em dic Abraham Avellan i soc d'aquí de la plaça del Poble Gitano. I aquest any el guarnit l'han fet, com podeu veure, de la penya barcelonista gitana de Gràcia, que fa 30 anys que es va fundar, perquè veiem aquí que fa 30 anys que es va fundar, que
que quan ho van fer això, pels gitanos de Gràcia, o sigui, sempre estan molt vinculats amb el que és el Barcelona. Vale? I el guarnit, com podeu veure, doncs aquest any aquí tindreu molta festa, i aquí, per mi, que és la plaça que es podeu divertir més del món, és aquesta, perquè som els gitanos del barri de Gràcia. Aquí el que destacaria més és el mural, com podeu veure, de l'escut, que és de la penya barcelonista gitana de Gràcia, que és com a peça essencial del nostre guarnit d'aquest any. Hola, soc la Clàudia del carrer Tordera. El nostre guarnit és un rusc d'abelles. Els 3 punts a destacar són la consciència ecològica i, per una altra banda, el treball en equip i de la societat. La peça a destacar del nostre guarnit són els hexàgons, que ens creen un ambient càlid i molt agradable i que també ens funciona com un refugi climàtic. Hola, soc la Natàlia Galván, del carrer Llibertat. Enguany el nostre guarnit es diu Llibertat contra l'Imperi, és un homenatge a les pel·lícules de Star Wars, però també hem volgut aprofitar l'oportunitat per parlar de la gentrificació, la turistificació, els problemes que tenim amb l'habitatge. El que veureu seran diferents escenaris de les pel·lícules. A través dels escenaris també hi haurà missatges reivindicatius i com a peces centrals tenim el Falcó Mil·lenari, tenim els TIE Fighters de 6 metres, tenim a Yoda, tenim a tots els personatges de Star Wars i esperem que us agradi molt. Soc el Ramon Ortiz, del carrer Progrés, i aquest any fem a Progrefoc. El carrer és una miqueta en reivindicació, que l'any passat no es van poder fer les activitats de foc de la Festa Major. A banda també volem fer un homenatge a les colles d'aquí del barri i també una miqueta reivindicar la cultura popular del foc arreu dels Països Catalans. Hi ha diverses peces a destacar, o sigui, hi ha els 2 dracs de les colles de Gràcia, tant el drac de Gràcia com el Gaudiamus, i a banda cada colla de cultura té el seu saptrot i la seva diablesa. Hola, jo soc la Mel, soc de carrer Perill i aquí estem amb el guarnit de l'arquitectura de la vida i per mi les nostres 3 qualitats del guarnit són la funcionalitat, la bellesa i l'harmonia entre la natura, el disseny i l'arquitectura. El nostre carrer va del modernisme i de la natura i colors i l'impacte i intentarem que la persona que creui el carrer pugui aprofitar l'impacte visual. Adeu! Hola, soc Montserrat Roig, de la Comissió de Fraternitat de Baix, i aquest any han fet un poble de muntanya en el qual han volgut reivindicar com una mica el que eren dels nostres avis, moltes coses del temps d'un poble de muntanya, però dels antics, de com es venia abans, de les festes majors que es feien abans i tal. I si puc, en particular, una de les coses que més m'agrada del nostre carrer és que a uns 20 metres de l'entrada des de Josep Torres hi ha una entrada amb un pont gran, amb un balcó i tota la paret està feta de pedres, com les cases d'abans, que les pedres aquestes totes són de pòrex. Hola, soc la Bet Givert del carrer Lluís Vivers i us expliquem que aquest any hem fet els 3 porquets, és el nostre tema. Una faula que ens diu que si tot ho fem bé tenim una casa fantàstica, però que la realitat no és així i volem donar-li un toc reivindicatiu sobre el tema de l'habitatge. El decorat és tradicional, universal i hem reciclat moltíssimes coses, també reivindicatiu i també hem fet unes auques que són tradicionals catalanes on expliquen aquest conte i aquesta faula actualitzada amb el tema dels lloguers i l'habitatge i els problemes que tenim. Hola, soc l'Eduard Cecília, fester de Plaça de la Vila i també dels castellers de la Vila de Gràcia, que som els encarregats de guarnir i vestir la plaça de la Vila. Enguany, a Plaça de la Vila el títol del guarnit és La Gràcia que enyorem i és un homenatge a aquells comerços de proximitat que hem perdut i també una crítica a la identitat que perdem dia a dia com a graciencs.
claus que defineixen el nostre guarnit podrien ser aquesta consciència, aquesta defensa del barri i també aquesta nostàlgia per tots aquests comerços que podreu veure, sobretot si fa anys que viviu a la vila i que segurament també trobeu a faltar. I el que destaco són els 30 metres lineals construïts de carrer de més de 3,5 metres d'alçada, que segur que us deixaran bocabadats. Soy Marcelo del carrer Mozart y aquí este año el tema del guarnit es la Jordina, la Rosa de Foc, que es una adaptación de la leyenda tradicional de San Jordi. Yo creo que los 3 puntos clave de este año es la reivindicación del poder femenino, de la independencia femenina y un poco la cultura catalana, ¿no? De mantener una leyenda que es tan importante en Cataluña y se celebra tanto. Y a destacar el trabajo de este año hay el drac, que es una figura de unos 40 metros de largo que creo que va a ser bastante imponente de ver. Hola, soc l'Arnau i soc del carrer Berga i aquest any farem el carrer sobre Tron Legacy. Coses que destacaria, per exemple, seria la il·luminació que tindrem, que serà com futurista i que la resta serà com molt negra. I una part del decorat que ressaltarà més són els fotocalls que tindrem al carrer. Hola, bones. Nosaltres som a la placeta de Sant Miquel i Rodalies i el nostre tema és el bestiari de la placeta. Hem fet tot el decorat amb material sostenible reciclat, com per exemple fusta i roba, i destacaríem, per exemple, les pintures i la nostra cova, que hem fet manualment. Definiria el nostre decorat com a art, humanitat i sostenibilitat. Hola, soc l'Oriol del carrer Jesús. Enguany el nostre tema és cultura popular, ja que l'any passat no hi va haver cultura popular per Festa Major i creiem que és molt important la cultura popular en unes festes com aquestes. Hem volgut agafar totes les colles de cultura popular del barri pels seus valors que impliquen, tant de comunió, de gent, de tot es fa entre tots, i això és el que explica la cultura popular. Per tant, destaquem com a peça estrella un castell invertit, i invertit per simbolitzar que és la canalla, tocant a terra, que està sostinguent tota la cultura popular del barri i del país. Hola, soc la Sara, de Travessia de Sant Antoni, i el tema d'aquest any del nostre carrer és Travessària 51. Si no ho coneixeu, és el lloc als Estats Units on es fan tots els experiments amb molt d'amagament dels elements que trobem d'altres mons. Llavors, els 3 adjectius que representen el nostre carrer aquest any serien secret, per tot el misteri que hi ha al voltant de l'àrea 51, altres mons pel que representa tot el que arriba de fora de la Terra, de tot el món que coneixem, i el tercer adjectiu seria la trobada entre diferents mons, diferents cultures, en fi, la trobada entre mons. I l'element principal del nostre guarnit aquest any és l'ET. Hola, soc la Judit del carrer Fraternitat de Dalt. El nostre guarnit d'aquest any és un bosc màgic que passa per les 4 estacions. El definiríem amb 3 adjectius que serien diversió, color i màgia. I un element característic del nostre carrer seria fades i noms com aquests d'aquí, que els podreu trobar per tot el carrer, i una cosa curiosa és que tindrem alguns d'amagats. I això és tot.